Ara m'agradaria que en Cristian, bueno, això és una cosa ja emotiva, personal, envies un salut per la ciutat d'Olot. Jo a la ciutat d'Olot li envio un salut de tot cor, perquè conec bastant Olot i anava a menjar amb un restaurant, el Jabalí, que era allà a la carretera, com se deia... De Santa Pau, la carretera Santa Pau. A Santa Pau, i he anat a Santa Pau i he estat moltes vegades a Olot i sempre he estat molt feliç i els pintors d'Olot també m'han interessat molt, encara que no estan gaire d'actualitat, però vull dir, no pinten, això, segueixen una tradició, però una bona tradició, perquè tenen uns paisatges tan fantàstics que no necessiten abandonar-lo. Efectivament, per mi Olot és un lloc que ho he passat molt bé, fantàstic, i li envio de tot cor una salutació. Moltes gràcies. Que dan ganes de ir. Jo iré. Jo sí. Me vull ara. Tienes que ir a Olot. I ara em fa molta gràcia el que tinc que dir a la ciutat d'Olot, perquè sempre diuen que sempre hi ha gent d'Olot a tot arreu. I aquí a Santiago no podia ser menys. Aquí tenim una mostra. Bueno, jo sóc Manel García Trias. El meu avi era Trias Güell, oriundo d'Olot, i va venir a Amèrica el 1900. I jo vaig estar a Olot tota la vida. La meva mare tenia les mates, que avui és un polígon industrial, i cada any vaig a Olot a trobar-me amb els meus cosins, el Miquel Legares, en Lluís Soler Jorba, la Carmen Legares, casada amb Darés Jorba, i m'encanta anar a la Moixina, m'encanta anar a l'Hostal dels Ossos a menjar un carn d'olla fantàstica, i faig sempre propaganda perquè vagi la gent a Olot. I aquí a Xile, tots els meus amics han anat a Olot, perquè són prosporto. O anem a l'hotel Riu, o anem a l'hotel que es queda al costat de la plaça Catalunya. Visca Olot, visca Catalunya.